perillosament del somni de promoció. El resultat final, 3-2. L'Olímpic es va deixar ahir una gran part de les opcions de jugar la promoció en perdre per 3-2 en el camp del Nàstic. Era un partit que els de Xàtiva pareixien tindre guanyat i que es van deixar remuntar en 2 minuts fatídics. Un Nàstic ja sense opcions en una temporada per a oblidar eixia a la gespa del nou estadi amb la intenció de netejar la pèssima imatge donada en els últims partits. Al quart d'hora de joc, l'àrbitre assenyalava aquest dubtós penal comès sobre l'ex de l'Olímpic, Ferran. Lago Júnior transformà la pena màxima enganyant a Francis per a posar l'1-0 en el marcador. L'Olímpic cobrà vida després del gol i passà a dominar el partit. Fruit de la seva superioritat, els de la Costera van empatar passada la mitja hora amb aquest remat de Samu que va aprofitar la bona rosca d'Àlex Vaquero. El gol va deixar atordits els catalans, mentre que l'Olímpic va anar guanyant en agressivitat i confiança. En el 41, els de Xàtiva li donaven la volta al marcador amb aquest gol en pròpia porta de Xisco Campos després de la bona jugada en banda dreta de Pau Frank. L'Olímpic pareixia tenir el partit controlat a l'inici de la segona meitat, però passat del quart d'hora, el Nàstic va agafar el comandament i li pujà una marxa més al partit, acumulant ocasions que no trobaven el premi del gol. Passaven els minuts i quan l'Olímpic pareixia tindre els 3 punts en la butxaca, Rocha es tragué aquest obús amb l'esquerra en el 85 que es va colar per l'escaire dret de la porteria defensada per Francis. Sense temps per a reaccionar, Ivan Aguilar hi donava els 3 punts als tarraconins amb un col de sort en rebotar-li el baló en una jugada en la que els xativins van protestar unes possibles mans. Al principi s'han ficat 1-0, després l'equip ha reaccionat molt bé, ha fet jo crec una primera part increïble, li hem pegat la volta, hem jugat crec que molt bé, i la segona part, un partit que tenim controlat, pues el que és el futbol, no? En una jugada d'un rechaç, te fan un gol i bueno, pues al final fan l'altre gol que pareix per el que diuen els jugadors, que l'ha ficat en la mà, per el que diuen els jugadors, jo no l'he vist de la meva posició. Amb aquesta derrota, l'Olímpic queda 9è a 9 punts de la zona de promoció amb 11 partits per jugar.